pista i aquí tenim el terreny on ha d'anar el kàrting. Mireu la pendent que hi ha l'arbre aquí al mig, aquí sota és on hi havia les pistes principals i fixem-vos la pendent que hi ha. Aquesta és la part de darrere del terreny on volen posar el circuit. Aquí veurem al fons les cases del barri del Pou. Aquí baix la piscina nova, la piscina coberta de Llinars. Bé, i aquí ens encarem ara de cara al mar, a la part del mar. I aquí veieu, aquí començaria el bosquet a l'esquerra del terreny on aniria el kàrting. Fixeu-vos en la pendent que hi ha fins a arribar al sistema de carreteres, autopistes i via de tren que hi ha baix. Aquí no podeu fer res, però si no poden fer el projecte està dibuixat perquè aquí, claro, veíamos muy poquito, y lo otro nos parecía que no podía ser así. Jo no entenc res, perquè si no, què? Mira, aquí es veu la via, veus? No m'havia ni donat compte que era això. Sí. No ens l'haguem deixat allà, torno enrere. La corretja del gos. No. Miras a familias con la cara asustada a la deriva de esa mezcla de barro y agua. Esos presidentes son mala gente para los supervivientes, dólares pendientes para los tenientes, no para el medio ambiente. Y la tierra no levanta cabeza, a menudo vemos que se cabrea. Nuestras vidas te importan una mierda, sí. El sabor del petróleo es goloso y tenía ser un puro el tratado de Kioto. Bé, el pla territorial hauria de decidir precisament aquestes coses. El que no pot ser és que del pla territorial, doncs perquè a través del partit i dels diputats o els consellers que tenim, doncs s'hi pugui fotre mà i es pugui modificar. En funció d'interessos, no en funció de l'interès general, en funció d'interessos particulars, perquè això no serà pas un equipament públic, sinó que ho tiraran endavant una empresa privada. Però encara que fos un equipament públic també s'ha de mirar si això lesiona o no lesiona l'interès general. Per tant, jo penso que encara que només fos per allò que us deia de l'exercici participatiu de la democràcia, no anar a votar cada 4 anys, sinó durant aquests 4 anys anar exercint els nostres drets, penso que
heu de continuar això que heu començat avui. Heu començat amb una mobilització, direu, potser no hi ha la gent que hi comptàvem, o potser sí, és la primera. L'altre dia vaig ser en una al Maresme i també hi havia poca gent perquè feia molt temps que no ens havíem mobilitzat per aquella qüestió. Aquí jo us diria, i m'ho deia l'Agapi Borràs aquest matí per telèfon, digue'ls-hi que endavant, que busquin tots els suports externs desinteressats que hi són. Ja us ajudarem des del costat, des dels pobles del costat o des de les comarques del costat. Ja us ajudarem, no sereu patregats. Digueu-ho clar. I sobretot, demostrar que creiem en la democràcia activa i participativa. La democràcia només pot ser participativa, si no, no ho és. I a més, que tot això del planejament territorial, nosaltres som els primers que ens ho creiem i que ho considerem necessari, imprescindible. Ara, el que no s'hi val és això que he dit abans, que hi pugui seguir fotent mà a partir d'interessos privats vehiculats a través del partit, sigui el que sigui el partit. I em sembla que ja tenim prou escàndols i prou immoralitat com perquè puguem donar una demostració de civisme i de solidaritat. Moltes gràcies. Esos presidentes son mala gente para los supervivientes, dólares pendientes para los tenientes, no para el medio ambiente. Y la tierra no levanta cabeza, a menudo vemos que se cabrea. Nuestras vidas te importan una mierda, sí. El sabor del petróleo es goloso y tenía ser un puro en tratado de Kioto.